Soc en Jordi Puig. A Hàptica estem desenvolupant dispositius mèdics per la rehabilitació sensorimotora, tant per a usuaris de pròtesis com persones que tenen malalties neurològiques com ictus o esclerosi múltiple. Doncs el projecte estava bastant inicial, estava en fase molt idea, teníem un primer prototip sorgit del meu treball de final de grau inicial, però encara no havíem desenvolupat el que era ni un MVP ni el prototip que tenim ara. Aquesta ajuda ens va permetre fer aquest pas entre un projecte universitari a un projecte emprenedor. Nosaltres sempre hem estat bastant arrelats a l'UPC perquè ha estat un projecte com sorgit des d'un treball de final de grau, després un treball de final de màster, hem passat per diversos programes d'acceleració del propi centre i sempre hem estat molt en contacte amb ells i ens ha donat suport en totes les nostres fases. Jo sempre dic que la millor manera de començar és començant, així que si mai tens una idea no esperis el moment perfecte per començar-la, sinó que comença a fer coses, activitats o qualsevol cosa relacionada amb això, perquè la clau aquí és començar, posar-hi hores